Molt bona nit, benvinguts a esta avançada dels Premis Grup Ràdio Gandia. 12a edició d'uns premis que un any més tornen així, al centre de la ciutat, al centre de Gandia, per a viure en primera persona els 12 premiats, coincidint també en l'edició en la que estem, i també premiant un any de treball, un any d'esforç, un any d'aguantar tot el que està ocorrent al nostre voltant, i precisament per això, més merescut que mai, premiant una trajectòria i unes ganes de continuar vivint i treballant del que estem fent. Avui anem a otorgar 12 guardons, 12 premis, a 12 o persones, o empreses, entitats, associacions, a 12 estaments, podríem dir, que ho mereixen moltíssim, ho mereixen més que mai, perquè precisament en un dia com avui arrepleguen el premi d'una temporada, d'un temps de molta feina i d'una grandíssima trajectòria. Premis, com per exemple a la investigació, premi als esports, a la trajectòria, també premis a la empresa, a l'art, a la música, a la cultura popular, també premi a la solidaritat, al medi ambient, premi a la innovació i evidentment com tots els anys també el premi especial. 12 premis en esta 12a edició dels Premis Grup Ràdio Gandia, que com no podia ser d'una altra forma, quan arriba el mes de novembre, arriben els Premis Grup Ràdio Gandia. Em consta, perquè ho hem parlat en diferents ocasions, em consta que una vegada arriba el mes de novembre, les institucions, les empreses, els esportistes, també els artistes, els músics, les músiques, tots esperen una data especial com és esta per saber que reconeixen la seva feina durant els últims mesos com estem fent en el dia d'avui. Avui tindrem una gala en la que també farem honor a la música més propera, als músics i les músiques que avui, en una nit com avui, anem a otorgar-los també aquest espai per a que ens porten la seva art i ens porten també les ganes de mostrar-nos quins són. Per exemple, la cantant Claire, el CIM, el Centre Internacional de Música Medieval, el MEGOC, que també és una agrupació d'Oliva amb música gospel, i també un grup de jazz. Tots ells amenitzaran una gala que, ja saben, i com sempre, està presentada pel nostre company Daniel Ardit. Jo crec que ja tenim algun dels primers entrevistats que està avui amb nosaltres. Ell és Francisco Braco Carbó, ell és tinent general de l'Armada de l'Aire i comandant també del comandament del país, de la defensa del país. Bueno, molt bona vesprada, Francisco Braco. Muy buenas tardes, estoy encantado de estar aquí con todos vosotros, gracias. Bueno, el premio a la trayectoria, premio a la trayectoria de más de 44 años de carrera militar en la especialidad del aire en el ejército español, un premio, bueno, que se lleva usted hoy precisamente por todo eso, por todo lo que ha trabajado ya hasta el día de hoy. Es cierto, pero ya desde el principio tengo que decir que en las Fuerzas Armadas nadie está solo. Este es un premio individual, es un premio que yo agradezco infinitamente, pero de verdad que somos un equipo, es más, somos una familia, nunca hacemos nada individualmente, siempre contamos con el equipo. La verdad es que parece mentira, muchas veces nos sorprendemos de que personalidades de cargos tan importantes y de un papel tan importante en nuestro país sean de nuestro pueblo. Usted es de Benirredrás, de aquí cerquita, y ha vivido 18 años de su vida aquí cerquita. Y a veces sorprende, ¿no? Por favor, me está ofendiendo a mí y a todos mis paisanos y mis vecinos. Todos somos iguales. Cierto es que unos tenemos más oportunidades, otros tienen menos. No todos tienen la suerte de poder dedicarse a su vocación. Pero yo sí la he tenido y aquí estoy recogiendo este premio que de verdad me hace mucha ilusión. Precisamente se iba a preguntarle, ¿feliz, verdad? Muchísimo. Y tengo que confesar, más que por mí mismo, por mi familia. Porque como he dicho antes, este premio sí se da a una persona, se da a una trayectoria, pero
pero nunca he estado solo. Siempre he tenido a mi familia, a mis hermanos, y la verdad es que de verlos ahí tan ilusionados y tan emocionados, a mí también me llena. Y debo decir que es mutuo. Francisco Braco, teniente general, muchísimas gracias por estar con nosotros. Bueno, y enhorabuena por el premio que recibe hoy. Un placer y muchas gracias a ustedes. Gracias. Francisco Braco. Bueno, un dels premiats que estarà avui a replegant aquest premi, precisament és ell, el tinent general Francisco Braco, per 44 anys de carrera militar, si em portes de premi a la trajectòria. També està avui amb nosaltres, com no podia ser d'una altra forma, l'alcalde de la nostra ciutat, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Molt bona vesprada, molt bona nit. Què tal, bona nit. Bueno, una vegada més, un any més, i per 12a edició, tornen els premis Grup Ràdio Gandia per a també posar en valor, no?, totes les empreses, associacions, esportistes de la nostra ciutat. Bueno, jo vull posar en valor la tasca que feu, els mitjans de comunicació. A més, els mitjans de Lo Pròxim sou un altaveu per a traslladar als ciutadans i ciutadanes la realitat més propera, però sou també espill, perquè en vosaltres se poden veure els col·lectius, la seva tasca preferent i tota la tasca altruista en defensa del progrés de la societat i de múltiples causes. Així hi ha representades moltíssimes causes, totes loables, a les que avui doneu veu, els qui sempre doneu veu, fonamentalment els que no la tenen. Avui és la 12a edició, portem 12 guardonats, per tant, estem parlant de que han passat ja per ací, per el nostre faristol, per els premis, més d'un centenar d'associacions, empreses. Això parla molt bé de la nostra comarca i de la nostra ciutat. Bueno, el dinamisme de Gandia i comarca és innegable. Som comarca referent i el múscul, el pols, el podem veure en el dinamisme comercial, associatiu. Som un pol d'atracció de les millors causes, referència de les millors empreses col·lectives i també econòmiques, empresarials, i crec que això s'ha reflectit en aquest palmarès impagable. Jo crec que Ràdio Gandia ha reflectit en aquestes edicions el bo i millor que té una ciutat com Gandia, que és capdavantera i una comarca que li segueix, per suposat. 12 edicions, José Manuel, en el que els primers els viuries, m'imagino, com a regidor en alguna de les regidories que has ostentat, i els dos últims, els has viscut ja com a alcalde. Canvia molt la història? No canvia massa, canvia de quan jo vivia com a becari, imagina't si fa anys d'això en els estius de la ràdio, però bueno, des d'aquell moment a este altre costat del micròfon sí. La responsabilitat no tant, el que tens és el privilegi de poder conèixer a moltes de les persones a les que premieu, perquè el teu dia a dia té molts problemes, molts reptes, però té un gran privilegi, que és que coneixes el millor que té la societat gandiana. Pues José Manuel Prieto, alcalde de la nostra ciutat, moltíssimes gràcies per un any més estar amb nosaltres i a gaudir d'una gala plena, a més, de moltes sorpreses, de molta música. Gràcies a vosaltres per la tasca, molt d'ànim i orgull per ser també el gran grup de comunicació d'EGA de la ciutat. Gràcies, José Manuel. Bueno, pues parlàvem amb l'alcalde de la nostra ciutat, en José Manuel Prieto, orgullós, com no podia ser d'una altra forma, també d'estar un any més també com a alcalde, segona edició, si no recordo mal, ho deia, que el aviu com a alcalde també de la nostra ciutat. Tenim més convidats, avui anem a parlar amb moltíssima gent en el que avui, evidentment, són protagonistes també. Per exemple, anem a parlar amb dues persones que sempre, una d'elles sobretot, està tots els anys i una altra està tots els anys, però esta vegada com a padrina de la Setmana Santa de Gandia i també el regidor de Serveis Bàsics i també de la Setmana Santa, Miguel Ángel Picornell, Emili Ripoll, Eva Pellicer, perdó, que són tants noms. Molt bona vesprada a tots. Bona vesprada. Bueno, Eva, comença amb tu, que estàs més propet. Primera vegada que vius estos premis com a padrina de la Setmana Santa. Imagina que un orgull, no? Sí, és un orgull i, a més, és molt bonic poder compartir en la ciutat un moment com este, en el que es guardona gent que és reconeguda per tots. I és que ho parlàvem amb l'alcalde, ho parlàvem també amb un dels premiats. Estos premis, precisament premien, mai millor dit, i valga la redundància, tots els estaments de la nostra ciutat, les associacions, les empreses, la solidaritat, l'esport, tots hi esteu representats. Sí, a més, jo com a actriu aficionada vaig intervindre en alguna de les gales també. Que... No ho sabíem, això. Sí, sí. Va ser una experiència molt bonica i que vaig agrair molt. No, pues l'experiència ja la tens. Molt bé, sí. Moltes gràcies. Parlem també amb Emili Ripoll, si li sembla. Bueno, passem per així, efectivament, president de la Junta Major de Gemarnat de la Setmana Santa de Gandia. Un any més. Això no podia fallar, igual que vostès, no podíeu estar avui amb nosaltres. No podia fallar que estigueu avui amb nosaltres, no? Evidentment, nosaltres som...
estem molt agraïts, no?, al grup Radio Gandia per tota la difusió que fa del nostre col·lectiu de la Setmana Santa. Col·lectiu viu, no?, en el que tenim al nostre costat sempre de Telesafor o a la Cadena Ser. Què dir? Tenim que estar així, és dir, i després de ja anar recuperant aquestes sensacions, no?, de dir, tornem a la vida de normalitat i estem així en companyia de vostre, no?, de seus companys d'informació que, d'alguna manera, és el nostre recolzament a l'hora de plasmar tot allò que la Setmana Santa fa a la ciutat. Així és, i a més, com li deia ella, d'una forma o una altra, tots els membres que estem avui en aquesta avançal i que després estarem dins, estem representats d'una forma o una altra en tots els 12 premiats que avui pujaran a l'escenari. És veritat, i és dir que la societat gandiana, la Safarenca, té molta gent per a premiar, no? És importantíssim, no?, que això és reconeixement a totes les persones i col·lectius que treballen per a la nostra comarca i per a la nostra ciutat. En això hi ha que agrair al grup Radio Gandia i ser detall que té en aquestes persones que, de la nostra societat, que estan ahí sempre. Però, pues, Emili i Eva, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a gaudir de la bona gala i de la bona música que tindrem ahí dins ara. Gràcies a vosaltres. Gràcies. També està amb nosaltres Miguel Ángel Picornell. Com estàs? Un any més, així, eh? Quants anys les has viscut totes, imagina, no? Sí, un és com a xurat, inclús va haver un any que vaig fer el que estàs fent tu ara. O sigui que sí, que jo sóc una mena de veterà d'aquestes 12 primeres edicions i espero que siguin moltes més. No sé si em veuré jo de regidor algun dia. Bueno, todo se andará. Jo tampoc em veia. Quan vaig estar fent el que estaves fent tu, que va ser quan vaig acabar en Canal 9, que era el 2013 més o menys, tampoc em veia en la política, però bueno, todo se andará. Bueno, com deia, no? Tots els estaments, i vostè que també està molt clavat en la ciutadania i parla en tota la població que tenim propet, tots els estaments estan representats en uns premis com avui, no? Pues jo crec que sí, que el teixit associatiu de la Safor està representat, tant la política com també les entitats esportives, associacions, en definitiva, que jo crec que avui és la festa de tota la Safor, no? I això és algo que heu sabut fer, no ser una cosa única exclusivament de Gandia, sinó saber obrir-se a la Safor i exercir també com a ràdio la capitalitat que la ciutat exercís també sobre la resta de la comarca. Veig que teniu molta, no?, molta cua de persones que volen parlar, així és que vagi tot bé i que vinguin 12 edicions més. Ojalá, així no siga. Miguel Ángel Picornell, moltes gràcies. Vosaltres, adéu. Ahí estava el regidor de Serveis Bàsics de l'Ajuntament de Gandia. Que també estava, i també el regidor de la Setmana Santa, per això també s'havia ajuntat amb Eva Pellicer i amb Emili Ripoll. Més protagonistes, i a més este any amb un protagonisme també excepcional, estem amb Sergi González, alcalde de Tavernes de la Valldigna. Molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Si hi ha una mostra de que som un mitjà comarcal, precisament són estos premis, perquè el premi, per exemple, a la innovació se l'emporta una empresa de tavernes, al PESA, de la que ara parlarem també, i evidentment vosaltres entregareu ixe guardó. Us sentiu representats també, imagina, en una mitjà de comunicació com aquesta, no? Sí, per suposat, el treball que feu en este mitjà de comunicació és fonamental per a la comarca, per a mantenir informats a tota la ciutadania, i nosaltres estem molt agraïts a tot aquest treball que feu i seguirem treballant per a proveir aquesta informació a tota la gent. Precisament, a part de proveir-nos la informació, que evidentment ens encanta, com no podia ser d'una altra forma, com a mitjà de comunicació, també ens proveïu d'empreses, com és el cas d'Alpesa, no? Que important és també aquest teixit empresarial del municipi. Sí, Alpesa en concret, tenim diverses empreses importants en tavernes. Alpesa en concret és una empresa que està creixent molt, avui rep un premi a la innovació, no para de créixer. Nosaltres ens sentim molt orgullosos de tindre empreses com Alpesa en tavernes. I, bueno, tant de bo que continuï creixent i continuï progressant. Poquet a poquet fent-nos cada vegada municipi, ciutat més gran, més important, amb major pes a la nostra comarca de la Safor. Vosaltres també vos sentiu en un pes important, imagina, a la comarca, no? Sí, home, jo, òbviament, junta a Gandia i Oliva, som les ciutats més importants de la comarca i el teixit associatiu i el teixit industrial que tenim en tavernes, que poquet a poquet va creixent, la mostra, com parlàvem, és l'empresa Alpesa, i, bueno, anem a confiar que continuï creixent i que tots creixem com a comarca. Pues Sergi González, alcalde de Tavernes de la Valldigna, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Jo crec que se ho passarà prou bé ara en la gala. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, gràcies. És que vagi molt bé. Parlàvem amb l'alcalde també de la nostra ciutat, de Tavernes de la Valldigna, la ciutat d'algun dels nostres companys també, he de dir, com per exemple la nostra companya Rocío Esquihuela o com Toni, el nostre company càmera. Bueno, estem amb més premiats.
premiats en la categoria d'esports, el circuit de curses populars a Fortvalldigna, Quique Moragues, Vicent Esteve, com esteu, primer que tot? Bona vesprada, molt bé, molt emocionats estem, emocionats i un poquet nerviosos, de veure tant de públic així, em sap molt. Quique, tots els anys, jo crec que almenys els últims anys heu vingut representant el circuit, este any veniu representant-lo i damunt s'emporteu premi. Home, ja tocava, no? Ja tocava. Bueno, molt contents, perquè conforme va dir el president, al final sentir-se agraït i premiat per gent que ara tens al costat el dia a dia, pues estem molt contents, la veritat, molt contents. La pregunta que li feia Vicent Esteve en l'entrevista, s'esperava un guardó com este? Jo la veritat que no, la veritat, jo no sé, igual de millor de 6-10 anys haver pogut ser, però en sèrio, ha sigut una cosa molt inesperada i molt contents d'haver rebut el galardó este, eh? És que sou un circuit molt jove, realment, Quique. Porteu 5 edicions, 7 anys més o menys de vida, i a pesar d'això és que heu triplicat la participació, heu augmentat moltíssim la participació femenina, que són els grans motius, també porteu més gent gran a les curses. Que important és fomentar l'esport d'esta forma. Sí, totalment. Al final, pues, és començar a córrer, apuntar-se a una carrera xocoteta, després anar a més, i el circuit aporta això, pues, el dia a dia, pues, que vagis fent esport i te dona una rutineta, pues, que la gent t'agrada, la veritat. Bueno, pues, Quique Moragues i Vicent Esteve, representants del circuit, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i passeu-ho bé dins ara. Igualment, bonico. No et poses nerviós en el discurs? No, jo soc un poquet nerviós, però bé, ho entenem. Vicent Esteve, ahí estava, el president del circuit de curses populars, Sa Fortvalldigna. Més protagonismes, la veritat que això és un no parar, podríem dir. Estem amb Òscar Gamazo, diputat nacional del Partit Popular per València. Molt bona nit ja, realment. Molt bona nit, encantat d'estar ací. Un any més, l'any passat estàvem, jo crec que exactament en el mateix puesto, estava ell, estava jo. I més distància, crec. Portàvem mascareta. Però així estàvem. Per fi tornar a la normalitat, a veure que bo, no? Toca la normalitat, que ja toca, però hi ha que aprofitar i recordar a la gent que ha de vacunar-se, sobretot la gent major, perquè n'hi ha que protegir-se encara de la Covid. I n'hi ha que estar ací donant suport a un grup tan important per a la ciutat de Gandia i la comarca, com el grup Ràdio Gandia, en esta 12a edició de la gala, i a aquests 12 premiats, que són els que n'hi ha que donar suport, i agrair al grup Ràdio Gandia que faci aquesta gala per a premiar i reconèixer a tantes persones i a tants col·lectius com tenim a la nostra comarca. Des de la vessant política, m'imagino, que intenteu, no?, que les empreses siguin importants, que les empreses formen part d'un teixit empresarial, empreses, associacions, clubs, etcètera, siguin importants d'un teixit associatiu i empresarial del territori en el que vivim. Estos premis m'imagino que fan algo semblant, no?, també, al premiar-los i dir-los esteu ahí i sabem el que esteu fent. Efectivament, però no estem al costat de les empreses, de los col·lectius, estem al costat de les persones. I els sectors productius, els sectors associatius ajuden a millorar la qualitat de vida de les persones o a donar-los un jornal i qualitat de vida definitivament. I aquesta gala el que fa és reconèixer tots aquests esforços individuals i col·lectius. Per tant, hi ha que estar ací. Col·laborant, apoyamos a vosotros y a los premiats. Efectivament. Òscar, jo crec que ja tens una experiència en esta gala, com bé dèiem, no és la primera la que vens, podràs posar-nos nota també quan acabe. Ficarem nota. Serà alta, de segur. Exacte, esperem que sí. Òscar Gamazo, diputat nacional, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Nosaltres, com sempre. Bueno, estàvem amb un dels diputats nacionals també pel Partit Popular i de política a política estem amb Yolanda Balaguer. Ella és l'alcaldessa de la ciutat d'Oliva. Hem parlat amb el de Gandia, en el Tavernes no podia faltar l'alcaldessa d'Oliva. Com estàs? Molt bé d'estar ací, ja ho crec, molt contenta. Jo sabia que avui anava a parlar amb tu, sabia que anava a entrevistar-te i volia saber, necessite preguntar-te què té Oliva que tots els anys porta tants premiats en aquests premis. A veure, Oliva té unes festes que són, bueno, immejorables. Després tenim molta cultura, que estem molt apostant per el nostre patrimoni històric, i part d'aquest patrimoni històric també són, per exemple, els que venen avui, que són els moros i cristians, tenen molt d'arraigo en tot el que té a veure en la nostra història. I per això, pues, totes les festes intentem donar-los tot el que podem, tot el protagonisme que podem, i això atrau molt al turisme de fora també, i al turisme nacional, o sigui, també tenim així el local nacional i de fora, o sigui que tenim mar, platja, cultura, bueno, de tot tenim un poquet. La veritat és que jo he de començar, vull plantejar-me començar a anar a veure l'aigua d'Oliva,
perquè parlaves d'esmoros i cristians, Anna Esteve, que també és d'Oliva, encara que viu a Texas, el president del circuit de curses populars que s'emporta el premi també és d'Oliva, l'any passat Héctor Cabrera representava també, bueno, tots els anys hi ha molts, jo crec que és l'aigua d'Oliva, estic segur. Sí, sí, a més també hem tingut la cursa d'Alberto Contador, o sigui que estem, ja és una tradició que estem allà tenint, en esport, en cultura, en... Un poquet de tot tenim en Oliva, que jo trobo que és una meravella i val la pena vindre, clar que sí. L'any passat he vist un poquet el reportatge per documentar-me, no? per saber com fer esta presentació, i acabaves de caure pràcticament al càrrec quan van fer esta gala d'entrega de premis. Ara ja ha passat un any i ja m'imagino que ja estàs més assentada, no? en el càrrec. Sí, estic més assentada i més aventada de tot el que tenim damunt. I la veritat és que és molt, però amb molta il·lusió, jo seguisc amb molta gana i molta il·lusió, perquè no n'hi ha res més bonic que treballar per al teu poble i fer tot el possible. I el que treballa en tota la voluntat, jo crec que no li se pot demanar més, i intentarem fer-ho el millor possible i ahí estarem. Donant-ho tot, com sempre. Sí, ja ho crec que sí, ja ho crec que sí. Bueno, Yolanda Balaguer, alcaldessa d'Oliva, moltíssimes gràcies, com sempre, per estar amb nosaltres. Enhorabona per tots els premis que ens aporteu, que són moltíssims. Bueno, i a seguir portant-ne més, cada any més. Clar que sí, clar que sí. L'any que ve, més i millor. Vinga. Moltíssimes gràcies. Bueno, estàvem, com una vegada més, amb l'alcaldessa d'Oliva, que no podia fallar, evidentment, a uns premis com estos, els premis Grup Ràdio Gandia, que, a pesar de portar el nom de Gandia, pràcticament representen a tota la comarca. Més persones, més protagonistes. Juan Carlos Moragues, candidat a l'alcaldia per Partit Popular de Gandia. Molt bona vesprada, molt bona nit, com estàs? Bona vesprada, bona nit, és un plaer acompanyar-vos un any més. Estava comentant ara en Enrique Bodí, que ha vingut pràcticament totes les gales. A vegades ha vingut d'administrador d'Hisenda, altres vas vindre de Ciudadano Llano, de conseller, de delegat... Estàvem de candidato, o sea que en un altre rol i molt il·lusionat i molt esperançat en treballar per la meva ciutat. Precisament tenia preparada aquesta pregunta, perquè estava mirant el programa de l'any passat, que et vaig fer esta mateixa entrevista, sí, ubicats al mateix lloc, i en aquell moment et presentava com a conseller, com a ciutadà de l'ANA, i este any menys com a candidat. Com canvia la cosa en un any, no? Sí, la veritat és que és un repte molt apassionant. Jo tinc experiència en la política autonòmica i en la política nacional aplicada a la meva comunitat autònoma, i me recordo quan era conseller que pràcticament tot la resta de consellers havien sigut alcaldes, perquè estava Alberto Fabra, que havia sigut alcalde, estava Isabel Bonig, Pepe Ciscar, i sempre me diuen el mateix, diu, lo més bonic en política és ser alcalde, és estar al costat dels teus veïns, dels teus amics, de la teua gent, escoltar-la, tocar-la, sentir els seus problemes, intentar resoldre's, prendre mesures que beneficien a les persones i als ciutadans. I en aquest sentit sempre ha sigut un repte molt il·lusionant per a mi, quan m'ho van proposar, i en el cierre de files que n'hi ha hagut en el partit, que ha sigut sense ningun tipus de fissures, tots a una, en l'objectiu de conquistar Gandia i governar i construir una ciutat millor i fer una transformació substancial. En aquest sentit, estic amb moltes ganes de poder treballar per la meva gent i la meva ciutat. Efectivament, la veritat és que, Juan Carlos, uns premis com estos, que ja són 12 edicions, 13 anys, però 12 edicions que estan fent-se, jo crec que ja estan marcant, no?, en roig, en el calendari, i tots sabem que quan arriba novembre, algo propet passarà en estos premis, no? El calendari al principi d'any, i ho tenc fixe, no?, ho tinc ahí en novembre, un divendres, ahí que no me fiquen res més, que és assistència obligada, i amb moltes ganes, i estic en companyia, estic en casa, estic en la gent coneguda i en vosaltres, i vull també destacar el gran treball que feu el grup Ràdio Gandia, Telesafor, els grandíssims professionals que sou, la gent que està darrere i que tampoc es veu, i porteu molts anys durs i complicats i treballant per la ciutat, perquè el vostre també és un servei públic, en definitiva en benefici de la ciutat, perquè estigui ben informada, perquè n'hi hagi transparència i perquè tot el món sàpiga què és el que està fent-se en aquesta ciutat. Bueno, pues Juan Carlos Moragues, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a gaudir de la gala. Moltíssimes gràcies, un salut. Parlàvem. Un altre protagonista també en aquestes últimes setmanes de la informació també del nostre grup, Ràdio Gandia, tant a Telesafor com a Ràdio Gandia. Més gent, la veritat que això és un completament no parar. Vingueu, no tingueu vergonya, evidentment sé que no. Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, molt bona nit. Hola, bona nit, moltes gràcies. Més així, això no para. Sí, pareix que no passen els anys, però realment sí que paren, i això vol dir que la nostra ciutat està en una salut de ferro, que està saludable, que la gent a la que vosaltres teniu el
gust de donar un reconeixement i honorar-la, està fent, bueno, destacant en tots els camps de la nostra societat, i això és important, que Gandia continuï viva i avance. Bueno, vens molt ben acompanyat, Maria de Sant Fèlix, Marta Millet, la fallera major infantil i la fallera major d'este 2023. Bueno, com esteu, primer que tot, com estàs? Molt bé. Tenies ganes? T'havien contat un poquet de què anava això dels premis? M'havien contat un poquet, però no sé exactament com és. A mi em consta que aneu a passar un poquet bé, o molt bé, millor dit, perquè n'hi ha actuacions musicals. No, no és tot un rotllo de xerrar del meu company Dani Ardit, eh? N'hi ha actuacions musicals, els discursos, potser, alguns fan un poquet llarg, però segur que aneu a passar-ho molt bé, eh? De segur. Marta Millet, com estàs? Fallera major de Gandia i en estos premis, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Un event, no vull tapar-vos a ningú, sinó que si vols arribar, vine cap ací, Marta, un event en el que evidentment les falleres majors de Gandia, igual que el president, no podeu fallar, no? Ja està marcat, com deia, en el calendari, no? Aixina és, per això estem ací estres, per supost que sí. Il·lusionada també, no? D'anar representant a la nostra ciutat en tot el que vaig a passant, evidentment. Clar que sí, clar que sí. Soles em fas preguntes que soles el sí pot ser la resposta. La veritat és que m'encanta. Que si no recorde mal, la Federació de Falles es va portar un premi, no recordo quin any ara mateix, però també ha sigut premiada, ha sigut guardonada en aquests premis. Un premi molt important, la veritat, perquè va ser un premi especial del jurat, una cosa que estava sobre qualsevol categoria, perquè va ser l'any que les falles van ser considerades per la UNESCO, bueno, patrimoni immaterial de la humanitat, que no és poca cosa, no? I per tant, estem així, bueno, com a representant de les falles, és una important i molt nombrosa part de la societat de Gandia, però també com a premiat d'altres anys, que són les falles de Gandia. Elles, per el que parlaves de l'agenda i del calendari, quan es comencen a ser falleres majors no es donen compte de que no sols són els actes fallers més estrictes, no? De presentacions, proclamacions, al final són ambaixadores de Gandia, són representants del poble, igual que la Madrina de Setmana Santa, i ara jo crec que ja estan donant-se compte del que significa dijous, divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, estar completament en una agenda tapeïda d'actes, que jo crec que al final és, bueno, crec que és un gust per a elles, perquè significa que este any és intens i que passa volant. Estàveu preparades per a tant d'acte, vosaltres? Sí, bueno, que sí, bueno. Per a més. Bueno, hi ha forces de sobre. Pues moltíssimes gràcies, Marta Millet, Maria de Sant Fèlix i Temo Gadea de la Federació de Falles. Moltes gràcies per estar amb nosaltres, com sempre, i a seguir gaudint del dia. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. La veritat és que és un plaer parlar amb elles, evidentment també amb el president de la Federació de Falles, amb Telmo Gadea. Anem a anar tancant amb un dels últims convidats. Passa, sense vergonya, que jo sé que no en té ninguna. Com estàs? Molt bé, molt bé. Pues, Juan Pablo, tu eres president de FAES, de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR. Bueno, com estàs, primer que tot? Pues il·lusionat de tornar a veure a tanta gent, a tants amics i el despliegue que feu. Hi ha un premi que jo crec que es manté any rere any rere any, és el premi a l'empresa, també un premi innovació que sol estar molt relacionat també amb el món empresarial de la nostra comarca. Imagina que vosaltres, com a FAES, com a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, també vos sentiu representats en aquests premis, no? Sí, per supost, sempre hi ha una empresa mencionada i la llavor que fa dia a dia, totes les persones que treballen en ella, se reconeix, sempre és un orgull i una satisfacció per a tots, però per a totes les persones que estan nominades, totes premiats, exactament igual. Sí, sí, bueno, tu ja tens experiència, Juan Pablo, en aquestes gales, no és la primera que vius com a president, inclús sense ser president estic segur que a més d'una havies vingut. Bueno, a poc a poc notaràs també, no? Com anem millorant nosaltres un poc més, anem fent-la més professional. No, tota la raó tens, sí que és cert. De fet, ara quan venia caminant he vist el furgó que hi ha en els companys de Telesafor i la veritat és que feu una posta en escena molt gran, un esforç molt gran. Jo no em cansaré mai de dir que la vostra empresa i vosaltres les persones que esteu al capdavant esteu tot el dia treballant amb moltíssim esforç i per això hi són aquests resultats i segur que l'any que ve encara un poquet millor si cap. Des de FAES, la pregunta és evident, el diumenge és la cursa de les empreses, què farem? Guanyar, per supost. Sí. Jo crec que a presidents de FAES tinc que guanyar, almenys ahir sí. Ahir jo crec que... Ahir no tens rival. Ahir m'ho tinc que emportar. Estaràs, no? També m'imagino el diumenge. Pues, tota l'empresa i a gaudir-ho tot, sí. L'any passat recorde que vas fer una, entre cometes, denúncia pública de que Bronces Corda estava entrenant a 350. Efectivament, se m'han emportat algun premi. En un any, què has millorat, Juan Pablo? En un any... No, o què has empitjorat? No millora res. Bueno, millora que som més dones en l'equip, hi ha més dones, som més gent, i anirem més lento, però bueno, no, jo crec que el guai és fer una pinya i arribar tots. I esmorzar després. Lo més important. Bueno, pues,
Juan Pablo Tur, president de FAES, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, a gaudir d'una gala que jo crec que serà molt, molt bonica. Bueno, estem en contacte, com sempre. Moltes gràcies, adeu. Gràcies. Juan Pablo Tur, ja sabem, president de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Bueno, l'avançala, podríem dir, ja s'ha despejat, és senyal de que ja estan tots dins del Teatre Serrano i, per tant, també és senyal de que això, de que la gala està a puntet de començar amb música, i no qualsevol música, música de la bona. Dos consells publicitaris, un minut i mig o dos minutets, i de seguida tornarem. Tornarem per entregar, per a mostrar-los els 12 premiats que tenim en esta 12a edició dels Premis Grup Radio Gandia, que li recorde per si de cas. El Premi d'Investigació, el Premi d'Esports, de Trajectòria, el Premi d'Empreses, també Premi a l'Art, Premi a la Música, a la Cultura i també, a banda, a la Cultura Popular. El Premi al Medi Ambient, Premi a la Innovació i, com bé deia també fa un moment Telmo Gadea, que se'n va importar la Federació de FAES en el seu moment, també un premi especial que en este cas, en esta edició, va directe a l'equip de rescat d'accidents de l'equip de bombers de Gandia, entre altres coses, per haver aconseguit ser el millor equip de rescats del món en aquest campionat del món que es va oferir en Luxemburg i on estaven representats l'equip de rescat de l'equip de bombers de Gandia. Ells emportaran el premi especial, però com deia, junta 11 premis més, que jo crec que ningú té més valor que l'altre, ningú és inferior ni superior a l'anterior, tots tenen el mateix nivell d'importància, perquè cadascun en la seva modalitat, cadascun en la seva especialitat, bueno, té eixa importància. I a mi no vull oblidar-me, no vull deixar-me de recordar-los que precisament si hi ha 12 categories en esta edició, l'any passat, per exemple, van ser 11, alguns anys canvia una per l'altra, però el que ens porta és a intentar representar completament tots els estaments de la nostra comarca de la Safor. En primer lloc, tots els municipis, perquè d'una forma o una altra jo crec que pràcticament tots hauran passat en algun moment en aquestes 12 edicions. Això per una banda. I per l'altra, perquè està la solidaritat representada avui en una associació, però que ens porta a totes les associacions que estan ajudant a tantes i tantes persones. En l'esport, exactament igual, cada any se l'han d'emportar un, però representa a tots els clubs, a tots els esportistes individuals, a totes les entitats esportives que any rere any intenten esforçar-se. Parlem també de les empreses, parlem de la innovació, d'una trajectòria, d'una carrera professional de persones de molta vàlua i d'una importància en la seva trajectòria professional en diferents actes i en diferents events. I avui, tots ells i elles, i vostès, i jo i els meus companys, tots estem més que representats, i és la gran alegria d'estos Premis Grup Radio Gandia, tots estem representats així, en esta 12a edició, 12a gala dels Premis Grup Radio Gandia. Avui, com els deia a vostès i als nostres convidats que han passat avui per així, viurem diverses actuacions musicals. Viurem, ara, només comença, una actuació diferent, una actuació de gospel, del Megoc, on veuran la música vista des d'un altre punt de vista, amb algun element musical, algun instrument musical, però sobretot tot portat amb veus. També viurem una actuació del CIM, del Centre Internacional de Música Medieval, amb un instrument que vostès ja crec que es sorprendran, igual que m'he sorprès jo quan l'he pogut veure abans de començar, un instrument, efectivament, medieval, d'eixa època, del segle V i el segle XV, on jo crec que de veres es sorprendran perquè té una forma molt estranya i és molt curiós. I la seva directora, Mara Aranda, que a més també és premiada en aquests Premis Grup Radio Gandia, ens farà una actuació per portar-nos la millor música medieval. A més, en aquests moments també estem vivint una actuació de jazz per amenitzar l'entrada al Saló d'Actes del Teatre Serrano i també sentirem una de les veus amb més futur de la nostra comarca i que inclús ha participat en diversos premis de televisió, com és la cantant veïna també saforenca amb arrels a la nostra ciutat, amb arrels a Rafelcofer, amb arrels a Almoines, com és Claire, una veu espectacular que de veres els dic que jo de vostès no me la perdria per res del món. I tot això, evidentment, per aderezar una gala d'entrega de premis que presentarà, com bé saben, el nostre company Daniel Ardit, i que, com bé saben, no s'avorriran, perquè Dani, si una altra cosa no, però fer-ho ameno, fer-ho divertit, fer-ho ràpid,
la veritat és que és el número uno en això i el tenim a ell a puntet, preparat per a començar eixa gala, que començarà, com dèiem, amb una actuació musical. També veuran també un vídeo corporatiu de la nostra empresa amb els grans moments que hem viscut durant l'últim any, amb events esportius, tradicionals, festius, culturals, musicals, amb tots els events que hem viscut durant l'últim any. Jo me despedís perquè me'n vaig cap a dins, que no vull perdre'm completament res, espero que vostès tampoc. Res, un consell publicitari i en seguida estem amb vostès amb esta dotzena gala dels Premis Grup Ràdio Gandia. Oh, happy day.
Hola, muy buenas noches. Molt bona nit. Benvinguts, benvingudes a esta gala número 12 dels Premis Grupo Radio Gandia. Edició número 12, casualitats de la vida, amb 12 premis. Ja és habitual en les últimes edicions arrencar la gala amb bona música, amb força, no? De ben segur que ja tenen el cos calfaet, no? Amb ganes de més. Hem escoltat, hem d'agrair que s'hagi obert esta gala a ritme de jazz. Clara Juan, duo jazz, ells són de Gandia. I acabem d'escoltar a Megoc, Modern, Espai, Gospel, Cor, companys de Diro, que venen d'Oliva, el meu poble. Tornaran a vindre ací, a este escenari, per a fer-nos disfrutar de bona música. Esperem que la gent que fa ja motors, perquè l'espectacle, evidentment, ja està en marxa. Gràcies a tots, a totes les persones que esteu ací, en el Teatre Serrano, i gràcies també a totes les persones que estan ahí, en sa casa, veient-nos en directe, a través de Telesafor i per streaming. Sabem que hi ha gent fora de Gandia, fora de la terreta, que està més pròxima, no? Ara, gràcies a este directe, per streaming, a través de telesafor.com. Esteu còmodes, esteu preparats, preparades, per a disfrutar d'una velada més que agradable, entretinguda i amb molt de sentiment. El mateix sentiment que posen totes i cadascuna de les persones, empreses, col·lectius, associacions que van a pujar ací a aquest escenari, i aquest és el sentiment que posen cada dia en el seu treball o en la seva tasca. Especial, solidaritat, cultura, esports, música, investigació, medi ambient, art, empresa, trajectòria, innovació i cultura popular. Són les 12 categories dels premis d'esta nit i que s'han portat ací. Molts dels que van a rebre ha sigut notícia, tant en ràdio Gandia Ser, com en tele, en Telesafor, però es mereixen molt més que això, es mereixen molt més que ser notícia. I així ho ha decidit el jurat. Per cert, aprofite, sé que la majoria dels membres del jurat esteu ací entre nosaltres esta nit, vos agraïs, no?, per el fet que per segon any consecutiu hàgiu contribuït a traure, a decidir aquests noms. Una tasca difícil, i ho dic amb coneixement de causa. Gràcies, Ramon Soler, Àngels Gregori, Vicent Lloret, Rosa Llopis, Emili Morant, Loles Cardona, Carme Melo, Rafa Gomar, i sí, me'l deixo per al final, Javier Cirerol i Rosa, enhorabona pel matrimoni. I que durem molts anys, espere. Gràcies per acompanyar-nos, acceptar aquesta responsabilitat. L'any que ve no heu jurat els estatuts dels premis, només deixa que siguin dos anys. L'any que ve ja se busca jurado per als premis del 2023. I ja dono les gràcies. Allò d'aviso a navegantes, premiados, premiades. Sabeu de què va la cosa. Si vau estar ací l'any passat, avui el Rocío, no han portat el rellotget, no?, que marca, que sona als 2-3 minuts. Breus en els vostres discurs quan pugeu a replegar el premi. Estan veient-nos en directe, ací n'hi ha gent. Mantenim un poc el ritme de la gala. 2-3 minutets, no n'hi ha rellotge. Jo ja he demanat, este micròfon d'ací es fixe. Enguany no ha aconseguit ese micròfon que als 2 minuts comença a baixar, a veure si l'any que ve podem fer-nos en ell. I ara parlem, 2-3 minuts. Estic jo ahí per a contar-ho. I ara parlem d'esta casa, del Grupo Radio Gandia. Crec que són 89 anys, si no em falla la memòria, crec, més o menys. Ja som majors d'edat, no? Ja han passat la majoria. Estem en carrer Loreto, número 34 de Gandia. Allí està el nostre espai de treball. Allí és on donem forma a tot el que vostès llegeixen, el que escolten i el que veuen. Informació i entreteniment a través de diferents mitjans de comunicació baix el paraigües de Grupo Radio Gandia.
Això és tan sols una xicoteta mostra, i és que el dia rere dia dona per a molt, no de dilluns a divendres. No descansem, no? Pràcticament, però ho fem a gust. La veritat és que és un plaer, no? Escoltar la gent. El vàrem estar amb vosaltres, gràcies per difondre este moment, tal. És el que dona sentit. Ràdio Gandia Ser. Ràdio, i és un orgull dir-ho, líder en l'àmbit comarcal des de fa molts anys. Seguim tenint el major número d'oients, de persones que ens acompanyen cada dia amb un percentatge molt, però que molt alt per davant del nostre directe competidor radiofònic. Los 40. Els oients saben que així poden trobar la millor música, sinó que li pregunten al nostre company José Vicenç, que està ahí entre bambalines, el responsable de musicals, la més actual i on sonen els èxits musicals. Los 40 Clàssic. Segur que entre vosaltres, hi ha fidels seguidors que no volen deixar d'escoltar aquests temes que fa uns anys, aquells que ja tenim 50, a partir de cap amunt, agraïm, no?, recordar i ballar. Se recordeu Discoteca Pàmpols, en piles, de ben segur. Pues en los 40 Clàssics sonen moltes cançons que ballàvem allí. Ho dic perquè ja no existeix, no és publicitat. La millor música pop en la llengua castellana la tenim en Cadena Dial, emissora que també forma part d'aquest grup mediàtic. I no sóc ràdio, també televisió, Telesafor. És un plaer per a mi dir que som la televisió de l'àmbit comarcal, no és perquè ho diga jo, allà estan els estudis d'audiència, que més seguidors té també, més telespectadors, també amb diferència de l'altra televisió. Dóna gust treballar cada dia sabent que els agrada, que vos agrada el que fem, que vos interessa. Una programació diària, però també amb programes especials, com acabeu de veure amb aquest xicotet exemple en el vídeo, i en directe, sempre al costat del teixit social, empresarial, econòmic, festiu. I tots aquests programes els poden veure en la web telesafor.com. Recorden que emetim en la millor qualitat d'imatge, en HD, en HD, que és algo que també ens diferencia, perquè som l'única televisió en l'àmbit comarcal que emetim en la millor qualitat que es pot emetre una televisió. I sabem que això la gent ho agraeix. Però això no és tot el que els oferim, les noves tecnologies. Ahí tenim la plataforma, la web, radiogandia.net, amb cada vegada també més seguidors. Tinc unes dades, rapidet, que ens ha donat la nostra companya Anna Llopis, que és la responsable de les xarxes socials de Ràdio Gandia. En el que portem d'any, la nostra web ha superat el 1,5 milió de visites amb una mitjana de 50.000 usuaris navegant cada mes per la nostra pàgina. I a les xarxes socials, Facebook, Instagram i Twitter, sumem 24.000 seguidors. Tot això gràcies al treball diari d'un grup de professionals que treballen de valent. I vull que aprofitar que tot això no seria possible. Este directe, ahir en Telesafor, no seria possible sense, i és un plaer treballar en tots i cadascun dels nostres companys tècnics, sense els quals nosaltres, els periodistes, no som ningú, ni en ràdio ni en televisió. Un aplaudiment per a ells. No dic els noms. No dic els noms perquè quan fas una enumeració se t'oblida gent i no vull quedar mal a ningú. És el més elegant, veritat? Anem ja amb els premis de la nit, perquè vostès diran, han vingut així, és una gala de premis, han estat els premis. Ahí està la taula. Tinc alguns companys que s'ajudaran a portar aquesta estatueta, aquest trofeu, aquesta obra d'art. Sé que estàs per ahí, Josep Basset. Aquesta obra de Josep Basset, que cada any és la protagonista així. I en guany hi ha 12. Li van cridar, Josep, corrents, fem-me'n 12 que ens necessitem per al dia 4. I ahí estan. Persones, entitats, empreses, guardonades que van a rebre este trofeu. I comencem. I ho fem amb la categoria d'investigació. Nascut a Beniopo, és un intel·lectual polièdric, autor de nombrosos articles en revistes especialitzades i estudis relacionats amb la història del nostre territori, en el qual les seues obres
tenen les seues arrels. Alguns exemples estan en la seua anàlisi al detall del paper del monestir de la Valldigna entre 1298 i 1530. La radiografia social a la Valldigna medieval amb el llibre La Vall dels Sis Mesquites, el treball i la vida de la Valldigna medieval. Al costat d'altres autors, Ferran García Oliver ha contribuït al reconeixement i prestigi del medievalisme valencià. El passat medieval en resulta més pròxim amb el seu treball de recerca reflectit en les seues publicacions amb una renovació historiogràfica destacable. Enguany, el premi en la categoria d'investigació dels Premis Grup Radio Gandia recau en l'escriptor, doctor en història i catedràtic d'història medieval, Ferran García Oliver. Juanjo Ramos, director de Tanatoris i Crematori Guixa. I recull el premi el premiat Ferran García Oliver. Gràcies, Juanjo. Sí, va passar. Gràcies. Unes paraules, Ferran. Enhorabona. Molt bona nit. John Fuster, en un dels seus aforismes, deia que els millors plaers són els inesperats. Els premis també. No comptava en que jo rebria el guardó. Però he de dir que, com que és un premi solament en la trajectòria, vol dir que m'estic fent vell. I com deia el nostre conciutadà Ausias, no el sastre, sinó el poeta Ausias Marc, la velledat mal prova en valencians. Moltes gràcies. Enhorabona, Ferran. Moltes gràcies. Seguim. Anem ara amb la categoria de música. El Centre Internacional de Música Medieval ens ha fet viatjar en el temps i ens ha transportat fins a segles passats. Això sí, malgrat ser internacional, en esta comarca hem tingut la sort de poder gaudir dels seus tallers, festivals i concerts. I ho han fet en un escenari immillorable en el que ha confluït la música medieval amb el seu entorn. Eixe monestir de Santa Maria de la Valldigna, que fa anys albergava entre les seues parets els monjos, ara és l'epicentre de moltes activitats del Centre Internacional de Música Medieval. El CIM és l'únic centre en tota Espanya que ofereix formació en línia en música medieval del segle V al XV i que ha obtingut una magnífica resposta del públic. Per aquests motius i molts més, el Centre Internacional de Música Medieval és enguany el Premi Grup Radio Gandia a la categoria de música. El premi Marga Mara Aranda, directora del Centre Internacional de Música Medieval. Un aplaudiment. I J. Martínez. Una foto? Pues no sé per a la foto. Gràcies. Bueno, unes paraules. Bueno, volia dur-me el mòbil per a no passar-me de dos minuts, però intentaré
intentaré ser breu. Moltíssimes gràcies pel reconeixement al grup Radio Gandia, que abracem amb moltíssima gratitud i ens fa reafirmar-nos en els deures i compromisos adquirits, així com també en la línia de treball encetada ara ja fa 4 anys. El centre, com indica el seu nom, posa en valor unes músiques d'un període molt concret, l'edat mitjana, que està dintre d'un altre paraigües més gran, que és la música antiga, però que mentre la música antiga en general, estem parlant de que la música barroca i renaixentista que acompanyen a la música medieval duren 300 anys, la música medieval són 1.000 anys d'història. Hi havia una mancança òbvia que coneguem per la nostra tasca com a investigadors, com a intèrprets des de fa més de 3 dècades i ens posarem mans a l'obra. En 2022 tinguérem unes xifres d'alumnat perquè la docència és una de les principals eines de treball, de 460 alumnes, dels quals el 46% era fora del nostre de l'estat espanyol. Són alumnes avui en dia del Centre Internacional de la Música Medieval, persones amb alta titulació que tenim així, a casa nostra. No puc deixar de dir que la Mancomunitat de la Vall Digna ha sigut impulsora del projecte i, junt al suport de la Conselleria Valenciana de Cultura, han propiciat que s'organitzin totes aquestes activitats. I si el Centre Internacional de la Música Medieval és l'ànima, hi ha unes persones que no puc deixar de dir que són el cor precisament d'aquest projecte i que són periodista i també alcalde de CIMAT, Víctor Manzanet, alcalde de Barx, Miquel Donet, i el professor i músic també, i a més alcalde de Benifairó, que ha posat tot el que tenia amb la sinceritat, la coherència i una dedicació absoluta a aquest projecte, Josep Antoni Alberola. Moltíssimes gràcies per tots. Rebre aquest reconeixement en vida, em fa molt feliç. Moltíssimes gràcies a tots els guardonats i guardonades. Gràcies. Enhorabona. Gràcies, Adrián. Bueno, se'n van per ací, diran, on van? Que el tenen la butaca i no, és que després serà una de les actuacions de la nit. Van a demostrar per què, acompanyada per Jota Martínez, hem de dir que Mara és una de les intèrprets en aquest estil de música, de l'ampli ventall de música medieval més reconegudes en l'àmbit europeu. Ha estat oferint concerts, participant en diversos concerts col·lectius multitudinaris com a intèrpret reconeguda. I van a demostrar-ho així, esta nit. Seguim. Moment ara per a la categoria d'art. Artista nascuda a Oliva i instal·lada a Austin, a Texas. Va estudiar telecomunicacions al campus de Gandia i també Belles Arts, una combinació que l'ha portada a exposar les seues obres a Europa i Amèrica. Artesania i tecnologia en el tractament de materials clàssics, com els teixits, i industrials es conjuguen les seues instal·lacions i peces escultòriques. Ha rebut nombrosos premis i beques i actualment és professora a la Southwestern University de Georgetown, a Texas. Entre altres llocs, l'artista ha presentat els seus treballs a IADO, a Nova York, a l'Acadèmia Francesa de Madrid i a l'Institut Nacional de Belles Arts de la Ciutat de Mèxic. Premi a la categoria d'art Grup Radio Gandia 2022 a Anna Esteve Llorenç. Este premi, Estela Pellicer, en representació del Palau Ducal de Gandia. Recull el premi i se n'ha vingut des dels Estats Units, agafa l'avió, vull que estar allí, la premiada Anna Esteve
Llorenç. Daniel, moltes gràcies al grup Radio Gandia, al jurat. És un plaer rebre aquest premi i bueno, estic molt contenta d'estar així esta nit. Va ser l'excusa perfecta per a tornar a la terreta. Este premi és un premi compartit amb amics i família, amb els que ens han deixat ja i amb els que m'acompanyeu esta nit així, per tot el recolzament que m'heu donat al llarg dels anys. Gràcies, va per vosaltres. Però també vull compartir este premi amb totes les persones que van començar a obrir camí per a repensar i construir una societat més igualitària. Vull dedicar este premi especialment a totes les dones que amb la seva valentia han creat espais per a que altres puguem estar avui així. I vull finalment compartir un desig. Desitge que des de les nostres parcel·les continuem treballant juntes, valorant el que s'ha aconseguit, treballant sense baixar la guàrdia per mantindre-ho, ampliar-ho i blindar-ho i així construir models, referents sòlids i inspirar a futures generacions. Moltes gràcies. Enhorabona. Gràcies. Gràcies, Estela. Bueno, dona gust veure com els premiats, premiades venen ben arropats. Ahí està tota la fila de butaques ocupada per amics familiars d'Anna Esteve. Seguim. Anem amb la categoria de Medi Ambient. Difondre, investigar i sensibilitzar a la població de la necessitat de cuidar l'entorn en el qual vivim són alguns dels grans objectius del Centre de Desenvolupament Rural de la Safor, el CDR, una entitat d'acció social que es constituïa de manera oficial fa ara 20 anys i que naixia unida al Centre de Formació Professional de la Safor, situat a Beniarjó, a escassos 20 metres del riu Serpis. Un impuls centrat a la defensa del medi rural i amb un eslògan clar: Serpis, riu viu. Per eixa lluita constant de l'agricultura, la vida rural o el medi ambient, el CDR La Safor és mereixedor del premi Grup Radio Gandia en la categoria de Medi Ambient. Riu viu. Més de 4 administracions ho han de tindre molt clar, aquesta gestió del riu Serpis. Lliura el premi Raül Aparici en representació de l'heroi Merlín Gandia. I recull el premi el president del CDR La Safor, Òscar Peñalver. Bona nit a tots i a totes. En primer lloc, volia agrair al jurat del grup Radio Gandia aquest premi. No estic preparat per aquestes coses. El meu és el medi ambient, els temes rurals i el camp. Vale? Volia fer partícip d'aquest premi a totes les persones que formen el CDR La Safor, totes les tècniques, tots els voluntaris, també les empreses o entitats i persones que han col·laborat amb nosaltres durant molt de temps.
també en general a totes les persones i administracions que es preocupen pel medi ambient, realment es preocupen pel medi ambient, perquè aquest és un premi de tots, perquè el medi ambient no té amo, no té propietari, és de tots. I molt especialment voldria dedicar-li-ho a les persones que allà per l'any 74 van començar aquest projecte. ¿Vale? Ferran està ací, Isabel i Josep estan dalt, moltes gràcies per la vostra sensibilitat, per la vostra cura pel medi i per la vostra tasca tan important que heu fet durant aquests anys. ¿Vale? És un orgull continuar amb aquesta tasca i intentarem fer-ho el millor possible. Moltes gràcies. Enhorabona. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Seguim. Bueno, sensibilitat i cura pel medi ambient. Això unit a la bona gestió política, aprofitem que tenim així uns quants gestors polítics, la cosa anirà bé, pot anar millor i sabem que està treballant-se de valent perquè així siga. Ja n'hi ha ahir quatre estatuetes de Josep Menys. Queden 8. 8 premis, però anem amb una nova actuació musical. És així, de Gandia. L'hem entrevistada en més d'una ocasió en el magazín de Telesafor. És una jove que s'ha preparat de valent i sé que continua fent-ho, però ja té una base més que sòlida per a encetar un camí prometedor en el món de la música. Es farà dues actuacions esta nit. Disfrutem de la veu i el talent, ve acompanyada per Tutti Quartet, Débora, Sara, Cristina, la veu de Claire. Fa falta més.
Moltíssimes gràcies, dic fort. Bueno, fantàstic. Fantàstica l'actuació. Mira, no puc arrombangar-me més. Aborronat. M'ha deixat. Oh, moltes gràcies. És un plaer que tornar a veure'ns, no en el plató de Telesafor, sinó així, en aquest escenari del Teatre Serrano. Recorda aquella primera entrevista al magazín de Telesafor, quan parlàvem que estaves a Madrid, vam aprofitar un viatge per veure la família, que sé que l'altres per així, per a parlar d'aquesta preparació en diferents aspectes, no només la veu, el xafar un escenari, ja tens una base sòlida, estic donant-me compte lo alta que eres. Vaig a separar tot una miqueta. Tot el món m'ho diu. Bueno, mos separem una miqueta. El consideres ja en una base sòlida per a xafar en peu en este món de la música perquè tens molta veritat i molta gana. Sí que és de veres que tinc moltes ganes de contar, de no són les coses que jo haig viscut, sinó també el tindre l'oportunitat d'arribar a més persones contant històries que no sols siguin les meves, dóna la sort de que tinc un servei per poder composar i unes mans que també em permeteixen tocar el piano. I és l'objectiu que jo tinc en aquesta vida, de contar coses que a lo millor no solen contar en la música. Ah. Bueno, hem de dir, Tutti Quartet, ara sí que podem dir gràcies a l'afegiment de Claire, Tutti Quartet amb Débora, Sara, Cristina, torneu després, aneu al camerino a descansar una miqueta, ha dit que te posaran allí mel en jengibre, el tens, no? Sí, per sí, ho tinc tot allí preparat. Vale. Pues es veiem després, vale? Chico, no facis puntelletes. És broma. Un plaer, gràcies. El plaer és nostre. Pues escoltem després. Un fort aplaudiment. Bueno, jo ara m'enrotllo una miqueta perquè crec que fa falta despejar tot això. Vos ajude, sí, xiques? Així n'hi ha que fer de tot, n'hi ha que guanyar-se el jornal. Vos ho deixo ahir, no sé què més n'hi ha que arrimar. És que no tinc guió per anar omplint. Anava directament amb la categoria, bueno, està per així, vos ho deixo així, i així jo vaig continuant, ara sí. Bueno, Claire tornarà, amb Tutti Quartet a disfrutar-vos, quina veu té, fantàstic. Anem amb els premis, és el torn per a la categoria de trajectòria. El tinent general Francisco Braco Carbó, nascut a Benirredrà, porta més de 44 anys de carrera militar a diferents llocs de gran importància dins de l'exèrcit de l'aire espanyol. Moltes són les seues condecoracions, entre les quals destaquen la Gran Creu al Mèrit Aeronàutic, la Gran Creu de la Reial i Militar Ordre de Sant Hermenegildo, una creu del Mèrit Aeronàutic amb distintiu blau, quatre creus del Mèrit amb distintiu blanc, dues medalles de la OTAN o la Medalla d'Alliberament de Kuwait, entre altres, a més d'haver estat en 7 missions fora de les fronteres d'Espanya, com a la Guerra dels Balcans o a Kuwait, i a més de sostentar actualment el càrrec de comandament de la Comandància d'Operacions de l'Estat Major de la Defensa. Per tot això, el tinent general Francisco Braco Carbó és mereixedor del Premi Grup Radio Gandia a la categoria de trajectòria. Pedro Izquierdo, president del Centre Històric i Comercial de Gandia. I recull el premi Francisco Braco. Bueno, que tenim que seguir la disco. Unes paraules. Unes paraules. Autoridades, alcaldessa de Benirredrà, paisanos de la comarca de la Safor, familia y miembros del jurado. Muchísimas gracias por haberme concedido este premio. Premio que parece individual, parece entregado a una persona.
Y eso no es así, eso no es así. En las Fuerzas Armadas nunca nadie camina solo. Empecé mi trayectoria con 18 años, 18 años que salí de los que salí de casa, pero ya no ingresé en la Academia General del Aire con la mochila vacía. Ya llevaba mi mochila trabajo, compromiso, seriedad, honradez, cosas que había mamado en mi casa, en mi familia. Cuando ingresé en la academia, lejos de contribuir a la economía familiar, empecé a ser una carga para mi familia. Tenían un hijo estudiando fuera de casa. Economía a la que sí contribuyeron mis hermanos con su trabajo y su sacrificio. Ingresé en la academia donde empecé mi formación militar, donde empecé a adquirir los valores de la milicia, como son lealtad, compañerismo, espíritu de sacrificio. En fin, valores que nos forman a todos los militares y valores que llevamos muy dentro de nosotros. Al salir de la academia, mi primer destino fue el ala 31, donde tuve el placer y el honor de volar el C-130 Hércules. Aquí en mi currículum se han narrado algunas operaciones en las que he participado, pero también hay otros pequeños vuelos. Mi vida está jalonada de pequeñas anécdotas, como por ejemplo en septiembre del 91, cuando la situación en el Zaire estaba siendo bastante crítica y el gobierno español decidió enviar un avión para evacuar a los ciudadanos españoles y de otros países europeos que allí residían, y allí que nos fuimos dos tripulaciones. Vamos ya. Bien, tengo que decir, es que son esas pequeñas cositas que realmente calan. Fuimos dos tripulaciones con un avión, una tripulación nos quedamos en Canarias, la otra tripulación voló a Kinshasa, recogió al personal, volvió a Las Palmas de Gran Canaria. Allí la segunda tripulación estábamos esperando sin dejar de atender al avión. Los pasajeros bajaron unos minutos para ir al servicio, refrescarse, tomar algo de alimento. Cuando llegamos la otra tripulación al avión, había una señora con un bebé en brazos, 3 años tenía. Y le digo, señora, ¿no va a bajar al servicio a tomar algo de alimento? Dice, es que mi niño está durmiendo, no se preocupe. Pepe, siéntate, toma al niño. Señora, baje, atiende. Pequeño ejemplo de que no hacemos nada solo. Poco. Este tiempo de aplausos no cuenta en el tiempo. Es que no, creo que ya se ha excedido el cupo. Que no sirva de precedente. Bien. Terremoto de Haití, año 2010. Allí que fuimos. Con la vicepresidenta del gobierno. TikTok. Y solo quiero ya decir una cosa. A los militares añadir una cosa. Y es que a los 23 días de salir de la academia me casé con Pilar, que la tengo aquí sentada conmigo. Cariño, tú sabes que yo te quiero, sabes que estoy enamorado de ti, pero quiero que lo sepa todo el mundo. Me ha acompañado. Que se levante. Me ha acompañado durante estos 39 años. Y ya me queda añadir una cosa. Y si alguien, por si alguien tiene alguna duda, yo soy de así. Y cada vega que parle en mamare y li conte que está de viatge así, está de viatge allá, afeta allá, mamare siempre en diu, sí, pero con Valencia no hay res. Solo tengo que decir que a los militares nos gusta llevar en el pecho las condecoraciones aquellas a las que hemos sido acreedores. Pero somos conscientes de que, como dijo el insigne soldado de los tercios de España, Calderón de la Barca, aquí a lo que sospecho no adorna el vestido al pecho, sino que el pecho adorna al vestido. Cuando se recibe un premio, un reconocimiento,
se vienen dos sentimientos. El primer sentimiento es de orgullo, satisfacción, y el segundo es de compromiso, de responsabilidad para estar a la altura de lo que uno ha recibido. No hay mayor recompensa para un militar que el reconocimiento de la sociedad a la que sirve. Muchas gracias por este premio. Bueno, se nos ha acabado el tiempo. Buenas noches. Enhorabuena. Gracias, Pedro. Francisco, iba a saludarle, pero no, porque yo por no hacer no he hecho ni la mili, entonces no, quedaría fatal. Seguimos, que no sirva de precedente. Aviso. Categoría de empresa. El Centre Escolar British School Gandia rep enguany el Premi Grup Ràdio Gandia a la categoria d'empresa, un centre que va obrir les seues portes fa ara 7 anys, ampliant l'oferta ja existent a Xàtiva i Alzira. British School Gandia treballa amb el sistema educatiu britànic amb unes instal·lacions modernes i equipades amb tot allò necessari per aconseguir que l'alumnat aprofite al màxim la seva formació. La seva oferta educativa engloba del 0 als 18 anys. British School Gandia, una empresa que amb el seu sistema educatiu novedós és pionera en la comarca. I avui rep el premi Grup Ràdio Gandia a la categoria d'empresa. Centre Gandia de Caixa Popular. I recull el premi Frank Corbí, director general del Grup School Gandia Xàtiva Alzira. Frank. Sé que 7 años en Gandia dan para mucho, pero bueno, gestionamos. No, voy a ser breve. Yo no sabía que los militares hablan más que los profesores, ¿eh? Pero me ha gustado mucho escucharle. Muy buenas tardes. Miren, yo les voy a confesar que me dedico a la profesión más bella del mundo. Yo creo que la salud, la educación, son esas profesiones que sirven para cambiar vidas y además para crear una huella, en algunos casos, imborrable. Yo quiero dar las gracias, por supuesto, primero a mi madre, fue la persona que me enseñó a entender esta profesión como algo que tienes que conciliar vida personal, vida profesional. Tienes que vivirla con constancia y tienes, sobre todo, que querer y respetar a tus alumnos y alumnas. Quiero dar las gracias a mi mujer, que hoy me acompaña, porque con ella comparto esta profesión, lo cual es mucho más fácil llevarlo, porque tiene tanta o más vocación que yo. Ella, de hecho, dirige el British School Gandia. Y además, pues es mi apoyo, mi refugio, mi fortaleza. Y también me acompañan mis hijos. Está Nacho, está Pablo, está Vega con 4 meses, es su primer acto social. Luego le pondré el fotocall ya para que se acostumbre. Y bueno, pues les quiero dar las gracias porque ellos han aprendido a entender, comprender mis ausencias, mis horarios, y aún así me hacen sentir importante para ellos y me dejan aún ser su guía, con lo cual, muchas gracias. Y, cómo no, pues a todos mis compañeros, compañeras, más compañeras que compañeros en educación, y a toda la plantilla. Somos prácticamente unos 350 personas profesionales que día a día
damos lo mejor de nosotros creyendo en lo que hacemos, en el día a día, en la semillita que vamos plantando y con una vocación inmensa que han hecho del grupo British School of Architecture y Gandía pues un referente nacional. Yo solo no podría hacerlo sin ellos, con lo cual muchísimas gracias a todos ellos y por supuesto a Radio Gandía, pues miren, por premiar la educación. En este país la verdad es que no, la educación no suele tener muchos reconocimientos. Solemos tener reconocimientos a largo plazo, ¿no? De ver a nuestros alumnos que crecen y que se hacen mayores y que los padres, pues hoy he visto a algunas mamás, a algunos papás y me dan las gracias. Pero yo creo que faltan reconocimientos como este para, en educación, para darle el respeto y la dignidad que merece la actividad que hacemos. Por tanto, este premio, si os parece, lo voy a compartir cada cachito con todos los docentes de la privada, de la concertada, de la pública, todos aquellos que aún creen y creemos en que lo nuestro vale la pena. Muchas gracias. Seguimos, por cierto, la criatura se está portando fantásticamente, no se la oye, se está portando muy bien, la verdad. Eso es que está a gusto, eso es bueno. Seguimos. Categoría Sports. El circuit de curses populars Sa Forba i Digna compleix en este 2022 la seva cinquena edició, encara que ja fa 7 anys que va néixer l'any 2016, després de diferents moments on s'havia intentat crear-lo. El foment de l'esport popular, arribant a triplicar el nombre d'inscrits en aquestes temporades, de 400 en aquella temporada inicial 2016-2017, als més de 1.200 a l'actual, així com també l'augment de la participació femenina, arribant a prop del 35%, a més d'animar a fer esport a la gent gran, creant premis en categories d'edat superiors als 65 anys, són els grans motius pels quals mereixen el premi Grup Radio Gandia en la categoria d'esports. Lliuren este premi Patricia Cabanilles i Jaume Sapena, gerents de Naturae Centre de Jardineria. Recull el premi el president del Circuit de Curses Populars de la Sa Forba i Digna, Vicent Esteve. Dos, tres. Menos la campanera. Ho tinc així apuntat. Bona nit. Gràcies al grup Radio Gandia i al jurat per el seu reconeixement, ja que es consta que la llista dels possibles candidats era ben llarga i al final hem sigut guardonats i per a nosaltres suposa un immens honor i privilegi. El circuit de curses populars a Forba i Digna ha tingut un creixement considerable. Perquè es feu una idea, en la primera edició comptàvem amb poc més de 500 inscrits i en aquesta cinquena edició superem els 1.200 inscrits. Hem apostat clarament per la igualtat i les dones han passat de ser un 20% en les primeres edicions a passar al 35% en aquesta última edició. En el nostre circuit, 1.200 persones es traslladen cada cap de setmana, cursa en cursa, i això provoca un gran impacte social i econòmic en les 17 poblacions que composen el circuit. Ara es puc assegurar que el nostre circuit Sa Forba i Digna és tot un èxit, perquè és tot un èxit veure l'alegria en la cara dels corredors quan dels organitzadors, de les persones que velen per la seva seguretat,
dels clubs, de les empreses i ajuntaments, dels mitjans de comunicació que recolzen i ens animen a continuar creixent. Des d'ací vull donar les gràcies perquè aquests anys és un fet molt feliços i hem creat un gran circuit i això és mèrit de tots vosaltres. Com no agrair a l'equip de Soul Runner per la seva tasca i per estar sempre al nostre costat. Gràcies de part de tota la gent que formem aquesta gran família. Este premi tindrà una gran transcendència i segur que farà que continuem treballant amb molta més il·lusió. Per tot això no puc dir una altra paraula que no siga gràcies. Enhorabona, Vicent. Enhorabona. Gràcies. Gràcies també a Patricia i a Jaume. Bueno, ha dit Soul Runners, ahí està, Telesafor, seguint a tots els corredors i corredores que ja ha dit que cada vegada hi ha més dones en les curses d'aquest circuit. I ahí estan els nostres companys, José Vicens, que està per ací, Marc Oliva, que està ahí, que van a les curses. No es pensen que fan la cursa ells, no. Ells estan en meta, fan el speech, s'esperen allí sentaets i quan arriben els agarren. Ells no corren, que quede ben clar. Seguim. Categoria cultura. Tot un reconeixement al Palau Ducal de Gandia pel treball de l'equip que gestiona i participa en l'organització i desenvolupament de les activitats culturals a este edifici, que van més enllà de les visites i difusió de l'immoble i de la seva història. Un contenidor cultural que adquireix major importància en este any jubilar de Sant Francesc de Borja. El Palau Ducal, on estan pendents una sèrie de projectes de millora, com la remodelació de la façana de l'armeria, així com dignificar l'espai que s'utilitza com a botiga del Palau Ducal. Premi Grup Radio Gandia a la categoria de cultura pel treball de l'equip coordinat per la directora del Palau Ducal de Gandia, Balbina Sendra. Este premi de cultura, Joan Estornell, director de màrqueting de Christie's Espanya. Recull el premi la directora del Palau Ducal, Balbina Sendra, acompanyada, molt ben acompanyada, per tot l'equip de treballadors que estan aquí esta nit, que fan possible aquest contenidor cultural del Palau Ducal. El escenari és gran. Endavant. Estava buscant Àlex, el fotògraf, se n'ha tingut que anar al final per a Gampri. Bueno, està la foto? Sí, perfecte. Albina, per favor. Dos minuts. Tres. Tres, prometido. Con Francisco no. Perdó, Francisco. Però ens ha agradat molt, eh? Ens ha agradat sí, està molt ja bé. Que dir-ho. Ja quedarem en ell un cafenet perquè ens contem les com històries. Com vulgueu, jo m'apunte. Has perdut 30 segons. Bé, pues vaig a ello. Bona nit a totes i a tots. En primer lloc, com no, agrair al jurat aquest premi en nom de tot l'equip del Palau Ducal. Així tenim una mostra, som un equip d'unes més de 10 persones, depèn de l'època de l'any, que estem entre els 20 i els 50 anys en funcions i formacions molt diverses, que quan treballem en unió pues, fem possible l'obrir al públic 363 dies a l'any i oferir una qualitat en els nostres serveis a més de 60.000 persones a l'any. Perquè tingueu en compte, no sols pues, és la cara més visible, els guies, que són els que més veiem, o la gent que està en la tenda, o la gent que parlem normalment en aquests discursos, sinó que estem els tècnics, neteja, actors, actrius que avui no ens han pogut acompanyar, gent experta en història, en turisme, programadors, programadores, en fi, tot un complex engranatge al que ara mateixa pues, tinc l'orgull de representar i parlar en nom de tots ells.
perquè aquest engranatge funcione, necessitem ajuda més enllà dels nostres murs del Palau Ducal. I per això volem agrair a totes aquelles persones, entitats i institucions que sempre estan al nostre costat i que ens recolzen. Així, en primer lloc, volem agrair, donar les gràcies tant a l'Ajuntament de Gandia com a la Companyia de Jesús pel seu suport incansable a la nostra gestió. Si no estiguen ells, nosaltres no podríem estar. Gràcies també a València Turisme i a Turisme Comunitat Valenciana, que ens donen impuls per arribar cada vegada a més públic, que ens donen moltíssima promoció i treballem des de fa molts anys ja en ells. I si es tracta d'agrair, no podem oblidar el gran col·lectiu de la societat que es vincula amb el Palau Ducal de molt diverses maneres, no sols en visites guiades o quan venen a un sopar o quan venen a preguntar per informació, sinó que n'hi ha altres formes. Així que voldríem donar les gràcies a totes aquelles persones que des de les seves empreses proveïdores ens han donat un vot de confiança i ens han ajudat en els moments més complicats que n'hem passat uns quants. A totes aquelles i aquells visitants que s'han convertit en preceptors de la nostra tasca, acostant el Palau fins als seus parents, els seus amics, i han tingut orgull de Palau, de dir, anem a veure el Palau tots junts, i han vingut. A totes aquelles persones que han consumit les nostres activitats, a pesar de la crisi de la Covid, quan els aforaments eren molt reduïts i teníem els aforaments plens, gràcies a totes aquelles persones que ens heu donat aquesta esperança. A una família que no sabem qui és ni la tornarem a veure, però quan encara estaven les portes del Palau tancades, en maig del 2020, pensàvem que no recuperaríem mai allò i estàvem mirant com posar la senyalítica de la Covid i encara no podíem obrir, era una crisi sanitària i crisi econòmica. En aquest moment sentim la porta, toc, toc, obrim la porta, les portes del Palau i ens trobem una família darrere que acabaven d'obrir les fronteres, és Jimmy, i va dir... Volem una visita guiada. Clar, això ens donava un fil d'esperança que no esperàvem tindre. Pensàvem que no vindria ningú. Pues gràcies a aquesta família que es va donar aquest fil d'esperança que mai no es va trencar, perquè a partir d'ahir va començar a vindre gent i no va parar. Ja queda menys. Gràcies a aquells empresaris i empresàries que des del món del turisme i de la cultura treballen amb nosaltres i ens tenen com a una aposta segura fent créixer la tendència del turisme cultural. I com no, gràcies a totes i aquells que, a totes aquelles que en algun moment ens han transmès una crítica respectuosa i positiva. Totes les hem acceptades i en totes ens han ajudat moltíssim a créixer. Així que si algú té alguna crítica respectuosa i positiva, si estarem. Les que no són tan respectuoses també ens ajuden a créixer. Així que gràcies a tots. I finalment, gràcies a la gran família del grup Ràdio Gandia, que mai ha deixat d'acompanyar-nos en els bons i en els no tan bons moments. Així que d'equip a equip, gràcies, perquè sense comunicació lliure, objectiva i compromesa, el Palau Ducal no podria arribar fins on està. Així que gràcies a tots. Gràcies, Alina. Enhorabona. Enhorabona a tot l'equip. Gràcies, Joan. Bueno, a repartir-se el premi, ara quan acabeu. 8 premis lliurats. Ens queden 4. 4 més. De seguida vivim aquests últims moments de reconeixement, però ara anem amb una nova actuació musical. Ja ha aixafat aquest escenari per a replegar un premi. Comentava jo, com a directora del Centre Internacional de Música Medieval, acompanyada sempre per J. Martínez, i ara també sobre l'escenari, anem a comprovar allò que es comentava jo fa uns moments, una fantàstica, reconeguda intèrpret de la seva secció musical per tot arreu d'Europa. Mara Aranda, acompanyada per J. Martínez. Disfruten. Són els preparatius. Si poguera cantar, cantaria, però no. Ahí estan, Mara Aranda, J. Martínez. Moltes gràcies. Una demostració pràctica d'arqueologia organològica, perquè, òbviament, aquests instruments, alguns d'ells, després us contaré un xicotet secret.
fuerza, señor, da señores, porque a no lo ha de se mostró Barça Vedes, a por qué Dios sabe. Simplement passa per una... perquè les torceix de fusta que tocava són els avantpassats de les nostres postisses. És, i l'instrument xicotet que estava tocant J. Martínez és l'avantpassat de la nostra guitarra actual. Gràcies. És un tamany molt, molt menudet, però d'ahir és com una família. Va perfeccionant-se, va millorant-se la espècie i finalment aquests instruments queden en el més enrere d'aquest arbre genealògic, organològic, musical. Però ahí estan i n'hi ha que retre homenatge a aquests avantpassats musicals. I esta és una cançó del que s'anomenava mestre de trobadors, Berenguer de Palou, que d'un origen molt humil va aconseguir convertir-se i tindre en vida el reconeixement dels seus iguals. De tots moments que ho atén ni esper, he
terreny d'això sens lleis no en pies caber. Sa grans valors, esos humils semblants, sóc en parlar sa vella parilla, m'han fet anys se voler sa senyoria. Us queda un trac que heu vist pies ni cap abans, és si el seu cor amorós és un mal, és la mercè no em venia reter, i a vells amors m'hem tot per un plaer. Moltíssimes gràcies, Mar Aranda, J. Martínez. Important, aquest treball d'investigació, recuperació dels nostres orígens musicals, i ho tenim ací, en la nostra comarca. Tenen, podem dir, aquest escenari habitual de moltes de les seues... S'ha perdut part de la partitura, no passa res, després ho arrepleguem. Aquest escenari habitual de moltes de les seues activitats, espectacles, en aquest fantàstic monestir de Santa Maria de la Valldigna, en Simat. Seguim, anem ja amb els últims quatre premis que ens queden. Categoria Innovació. L'empresa Alpesa ha revolucionat el sector de l'embalatge amb innovadors productes de cartó. Amb poc més de 30 anys de vida, avui dia subministra entre el 25 i el 30% dels tubs de cartó del país, compta amb 5 fàbriques en diferents punts de la península i factura 40 milions d'euros a l'any. El grup Radio Gandia ha decidit concedir-los enguany el Premi Innovació, molt especialment a la seva marca Upalet, dedicada a la producció de palets de cartó. Pel sorprenent que puga semblar, aquests palets resisteixen grans quantitats de pes i les condicions climatològiques de la cadena logística, aconseguint que qualsevol producte arribi intacte al seu destí. Alpesa no sols és una empresa innovadora quant als productes, també innoven en el sistema de producció, perseguint cada vegada més la màxima eficiència energètica. Premi Innovació, Grup Radio Gandia 2022, per a l'empresa Alpesa de Tavernes de la Valldigna. Este premi, l'alcalde de Tavernes, Sergi González, i el regidor de Foment Local i Promoció Econòmica, Josep Llàcer.
recullen el Premi Innovació Sergio Altur, CEO de Upalet, i Javier Altur, director general d'Alpesa. Sergio, Javier, Sergio, enhorabuena. Bueno, unes paraules. Bueno, hola, bona nit. Primer que res, disculpar al meu germà que no he pogut assistir avui a aquest event. Pues, no sé, a mi m'ha agradat molt al principi de la gala, no?, que cantava oh happy day, no, no vaig a cantar, soc molt roïn. Però així no me sent jo, me sent super, super orgullós, super feliç d'estar avui així. A part, vaig a ser superbreu, no és el de vosaltres això, no? Encara que vaig a parlar en castellà, que jo m'expressi molt millor. Estic molt content, estic molt content, ja que este premio me lo entreguen pues, Sergi González i Josep Llàcer, de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, i ells, per lo menos, se merecen el nostre reconeixement. Antes de nada, saludar a les autoritats de Tavernes de Gandia, de la comarca, a públicos, amigos que estáis aquí reunidos. Muchas gracias por acudir a esta maravillosa gala, también organizada. Es una alegría para nosotros, para Alpesa, estar hoy aquí en el Teatro Serrano recogiendo este galardón a la empresa más innovadora de nuestra comarca. Este es un aliciente más que para otras empresas sigan innovando. Recojo esta distinción importante por nuestro trabajo de innovación en Alpesa, por nuestro producto Upalet, el palé de cartón sostenible, que os animamos a conocer a través de nuestra web. Pero nos gustaría poner en valor este premio por nuestro desarrollo, nuestro esfuerzo, nuestra constancia, la perseverancia. No es fácil o no ha sido fácil sacar un producto nuevo al mercado, pero realmente vale la pena intentarlo y desde aquí os invitamos a todas las empresas a continuar innovando. Y no me gustaría dejar pasar esta ocasión, o no nos gustaría dejar pasar esta ocasión, sin dedicarle este premio a la fundadora de Alpesa. Mamá, estés donde estés, este premio es tuyo. Y para terminar, nuestro agradecimiento al Grupo Radio Gandía por este galardón que nos han otorgado. Mil gracias a todos. Buenas noches. Gràcies, Sergi, Josep. Seguim, més categories. Ara és el torn per a la categoria Cultura Popular. La festa de Moros i Cristians d'Oliva rep el nostre homenatge esta nit de premis, coincidint amb els treballs de recuperació històrica en el marc del seu centenari. El guardó en la categoria de Cultura Popular és per a totes les persones que durant estos anys han fet que siga molt més que una festa que cada any atrau a milers de persones que, per exemple, volen disfrutar amb les entrades cristiana i mora. Una comissió de treball realitza un estudi sociològic i històric que reflecteix el món de la festa, la seua història i l'evolució experimentada fins a l'actualitat. I amb un futur que promet, la festa de Moros i Cristians d'Oliva rep el Premi Grup Radio Gandia en la categoria de Cultura Popular. Premi de Cultura Popular, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer. Recullen el premi el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Òscar Prieto, acompanyat per membres de l'executiva. Thank you.
presenta el cartell del poble, així davant, i ja està tot ple. Bueno, unes paraules. Vos dones 5 minuts, vale? Sí. És broma, no? Breu. És broma. Bona nit. Volia agrair a Radio Gandia, a Cadena Ser, aquest reconeixement a la nostra festa de Moros i Cristians d'Oliva, posant el valor els aspectes socials i culturals que aquesta representa. Felicitar també a tots els premiats d'aquesta nit. Compartir aquesta distinció amb vosaltres és tot un honor per a la nostra federació. Aquest premi que avui rebem és el reconeixement de 100 anys de celebració de Moros i Cristians d'Oliva. Així que és un reconeixement a tots els que ens han presidit en la gestió d'aquesta festa. Així que si algú es mereix aquest reconeixement són els més majors, els barbes blanques, diem nosaltres, que molts d'ells ja no poden estar, però com diu el nostre himne, els tenim en el record. Un eix central del projecte actual de la Junta de Govern de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva ha estat donar a conèixer la nostra història, perquè sense un adequat coneixement del passat no podem sentar unes bases sòlides per a construir el futur de la nostra festa. Festa en majúscules, que a més de molta diversió, també és cultura i tradició del nostre poble. Res més que agrair, tornar a agrair a Radio Gandia per aquest reconeixement, a tota una història, i gràcies per estar sempre al nostre costat donant difusió als nostres actes. I per acabar, doncs faig un poc de pàtria xica, com has dit, que 5 minuts, i si algú no ha pogut gaudir encara dels Moros i Cristians d'Oliva, recordar que són el tercer dijous del mes de juliol, per tant, passeu-se per Oliva, gaudiu de les festes i gaudiu del poble. I si no podeu, no passa res, perquè tenim sempre les retransmissions de Telesafor, que així, Dani, quan no apostava ningú per nosaltres, van apostar ells i fem unes retransmissions espectaculars, quasi com si estiguem allí. Així que moltes gràcies i bona nit. Enhorabona a tot l'equip, a tota la família. Yolanda, gràcies. Bueno, anava a dir-ho, jo ho he dit tots, que a clavar la cunya publicitària en directe, les dues entrades, la Mort i la Cristiana, en Telesafor. Dos premis es queden. Anem amb la categoria especial. L'equip de rescat de persones en accidents de trànsit format per bombers del Parc de Gandia són campions del món després de classificar-se en primer lloc en el certamen celebrat a Luxemburg. Un premi, grup Radio Gandia en la categoria especial, més que merescut. És el resultat de moltes hores d'entrenament que realitzen fora del seu torn laboral com a bombers. Han demostrat la seva professionalitat en diferents parts del món, amb cites on comparteixen espai amb companys d'altres països. Com a campions mundials de rescat en accidents de trànsit, l'equip de bombers del Parc de Gandia reben el premi Grup Radio Gandia en la categoria especial. María Fernández, gerent de Peu Mòbil, el nou concessionari Peugeot, en la ciutat de Gandia. I recullen el premi l'equip de rescat d'accidents del Parc de Bombers de Gandia amb Vicent Sala com a comandament d'aquest equip. Endavant. Minuts a qui li toquen. Se'ls podeu repartir. Hola, bona nit a tots. M'has fet una enferrona, eh? Passeu.
Bueno, res, agrair en primer lloc al jurat, al grup Ràdio Gandia, i és una cosa que, bueno, és un premi que no ens podíem esperar. Nosaltres treballem, en primer som bombers, treballem per a la ciutadania, i este premi ens el torna a la ciutadania. Nosaltres ens hem presentat a un concurs i anàvem, pues això, a guanyar un premi en un concurs, però un premi Xina de la Safor, i vos ho diu un foraster de València Capital, que tinguem aquest reconeixement, els bombers, no només nosaltres, sinó els bombers de Gandia, els bombers de Cullera, d'Oliva, de Xiva, de Silla, en definitiva tot el consorci de bombers, és un premi que no es pot explicar. I ara... Mos han sobrat un minutet, el cedim pel següent premi. Gràcies. Enhorabona, xics. Enhorabona. És que m'he descuit. Un plaer. Enhorabona. Enhorabona. Gràcies, Maria, per ajudar-nos. Bueno, en lo que parla Vicente de les entrevistes entre el Safor, avui no ha volgut parlar. S'ho repartixen la feina, és un equip. Un premi es queda. Categoria de solidaritat. No hi ha dubte que les delegacions locals de la comarca de la Safor, de l'Associació Espanyola contra el Càncer, mereixen un reconeixement. Un reconeixement més que merescut, sobretot pel seu ingent treball per a recaptar fons que es destinen a la recerca sobre esta malaltia. D'igual forma, les delegacions locals es dediquen de ple als malalts de càncer per a donar-los assistència tant a ells com a les seues famílies, que precisen també d'ajuda. Compromís és el concepte que mou a totes les persones que a la Safor integren cadascuna de les juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer. El Premi Grup Ràdio Gandia a la categoria de solidaritat recau en esta edició en les delegacions locals de la comarca de la Safor de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Són 18 les delegacions de la nostra comarca. Lliura el Premi Solidaritat, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Recullen el premi el coordinador de les juntes locals de la província de València, Sergio Sauquillo, i representants de les delegacions de la nostra comarca. Endavant, ens acompanyeu. Són les delegacions que hi ha en la comarca de la Safor Valldigna de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Este premi és per a totes i cadascuna d'elles. Qui es parla? Sergio, te ha tocado. ¿Cuántos minutos tengo? Tres. Bueno, muy buenas tardes. En la lucha contra el cáncer influyen distintos factores, como es la prevención, como es la investigación, como es la atención y ayuda al paciente, y también la visibilidad.
porque al final nos hace falta esa visibilidad para poder trasladar a todas las personas y concienciarlas de la importancia que lleva la lucha contra el cáncer. Es por esto que desde la Asociación Española contra el Cáncer queremos darle las gracias a Grupo Radio Gandía, no solamente por habernos otorgado este premio, sino también por estar ahí, ¿vale? Por darnos esa visibilidad siempre. También quiero aprovechar para darle las gracias a todas las instituciones públicas por todo el apoyo que nos presta, a todas las empresas y particulares por su colaboración, a todas las personas que componen las juntas locales y que dedican y que tienen ese esfuerzo y esa dedicación, ilusión a todo el trabajo, pero sobre todo a todas las personas, ¿no? A todos los valencianos y valencianas, porque gracias a su participación en las distintas actividades que realizamos, pues bueno, gracias a eso podemos investigar, podemos seguir ayudando a todas las personas, ¿no? Que es la finalidad. La lucha contra el cáncer es una responsabilidad de todos y es por esto que este premio a la solidaridad, es para todas las personas. Muchísimas gracias. Enhorabuena. Enhorabuena a totes i a tots. Un plaer. Premi Solidaritat. Gràcies. Gràcies. Bueno, Sergio, creia que me ibas a pedir 54 minuts. 3 por 18 delegaciones, digo no. Gracias, enhorabuena. Gracias, José Manuel. Gracias. Pues ja lo tenim. La veritat és que és un plaer, no? Dona gust premiar, homenatjar el voluntariat que fan aquestes persones a través de l'Associació Espanyola contra el Càncer i tot el que arrepleguen a favor de la investigació per a trobar una cura, no? O donar dignitat, ajudar les persones i els familiars malalts de càncer. Els 12 premis ja estan repartits en aquesta edició número 12. Però l'espectacle continua, ve que ja estan preparades, ja hem disfrutat amb elles en la primera part, en el primer tram d'esta gala de premis. Podeu anar eixint, perquè si no després m'ha d'arrollar jo massa. Anem aprofitant. Claire torna amb nosaltres, acompanyada per Tutti Quartet. Ahí estan les membres, anem preparant. Bueno, ganetes, no?, de tornar. Claire. Perfecte. Bueno, anem enxufant ja el micro. Esteu ja preparades. Què anem a escoltar ara? Anem a escoltar la banda sonora, una de les cançons de la banda sonora del Gran Showman, Never Enough. És de les cançons més boniques i que més m'avorronen la pell cada vegada que l'escolte. Anava a dir-te. I pense que per a una gala d'aquest nivell no podia faltar una cançó aixina i més acompanyada de música en directe, com són els dos violins i la pianista. Així és, doncs anem a tornar a emocionar-nos. Claire i Tutti Quartet, endavant. Moltes gràcies. Sense good old world, but it will never be enough.
Claire, acompanyada per Tuti Quartet, Débora, Sara, Cristina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Un plaer tindre-vos així esta nit. El plaer és nostre. Escoltar-vos. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Molt bona nit. I fins molt pronte. Adéu. Fantàstic. És que en la nostra terreta tenim talent en diversos àmbits i així ho comprovem any rere any a través de les categories i aquestes actuacions que tenim esta nit musicals. Ja es queda poc, ja estem a punt de posar el punt i final. Recorden que anem a posar-lo a música. Modern Espai Gospel Cor, Megoc, des d'Oliva van a tornar a ocupar aquestes tarimes per a fer-nos tornar a disfrutar. Afortunadament ja ha passat la pandèmia, ens podem agafar de la mà, podem ballar, ens podeu alçar de les butaques, perquè de ben segur que ganes en tindreu. Vos anima que ho feu, no hi ha que tindre vergonya, disfruteu d'esta nit. Demanem que s'acompanyi, no podien tancar sense escoltar les paraules, demanem que puja el màxim responsable del grup Ràdio Gandia, el director Carles García. Carles. Ara que conegueu a Dani, ja sabeu per què estic atemorit tota la setmana en el temps que vaig a ocupar. No vull tindre-lo tot l'any darrere de mi, te n'has passat. M'has dit que tenies menys de 3 minuts. No, jo acabo en seguida. Vale. Ja acabo en seguida. Gràcies a tots, bona nit a totes i a tots. En nom del Consell d'Administració del Grupo Ràdio Gandia, volem agrair a totes les autoritats presents, als membres del jurat, als patrocinadors d'esta gala, com no, als premiats, als clients i a tots vostès la vostra presència en este acte. Un acte que ja sabeu que té 12 edicions i no té un altre objectiu que destacar, com bé deia Dani abans, la figura de tots i cadascun dels premiats, dels guardonats. Afortunadament, nosaltres disposem d'una finestra com és el grup Ràdio Gandia, una finestra radiofònica i televisiva en totes les nostres marques, per apropar, per a donar a conèixer i com no destacar a estos premiats de la nostra comarca. Enguany han sigut 12 persones o entitats que han estat així compartint amb vosaltres esta nit, que representen l'esperit de superació, de gestió, de sacrifici i d'entrega als demés. Estos, sens dubte, són els valors que en el grup Ràdio Gandia volem transmetre cada dia a la nostra audiència. Són els valors sobre els quals anem a treballar ja des d'avui perquè el pròxim any tornem a disfrutar d'una velada com la d'esta nit, amb la mateixa alegria, però sobretot i per damunt de tot, amb molta salut. Abans d'acabar, vull donar les gràcies al Consell d'Administració, als responsables de Ràdio Gandia, per donar-me aquesta gran oportunitat, per a mi és un honor, representar així a tots els treballadors d'esta casa. Sense ells, ni la ràdio, ni la tele, ni esta gala serien possibles. Gràcies i bona nit. Molta gent ja m'ho diu, que jo vull que un director com el vostre, pues no pot ser. Anem ja posant el punt final en esta gala. Gala número 12, 12 premis, però no s'alcen de la butaca perquè ja veuen, anem a acabar, començàvem amb música, anem a acabar amb bona música. Torne, Megoc, Modern Espai Gospel Cor des d'Oliva, van a posar el punt final amb dues peces. Quines peces ens aneu a... Fernando Climent és el director de Megop. Sí, xiques, gràcies per estar amb nosaltres. És un plaer tornar a veure'ns i no serà l'última, ja ho dic jo. Què aneu a cantar? Jo crec que ara la gent mereix que fem una cançoneta de Tina Turner i una de Freddie Mercury. El s'apanya, no? Sí. Deia jo que podien alçar-se de les butaques. Poden ballar.
Podem ballar, animeu. I poden cantar també. Bueno, pues aneu preparant-vos. Ha estat un plaer tornar així a esta gala dels premis. Gràcies per vindre així amb nosaltres al Teatre Serrano. Gràcies per estar ahí, seguir-nos a través de Telesafor i també per streaming a la web telesafor.com i espere que ens acompanyen cada dia en la ràdio, en Ràdio Gandia Ser, evidentment, en la tele, en Telesafor, en les nostres xarxes socials, Telesafor Grupo Ràdio Gandia i també en la web radiogandia.net. Mil gràcies. Quan acaben premiats, premiades, patrocinadors, els que heu lliurat premi, quan acabe, pugeu directament per a fer-nos la foto de família. Mil gràcies. Disfruteu, bona cosa, de Megoc. I es veiem l'any que ve, amb més premis. A disfrutar, bona nit.
mia, mamma mia, let me go. Espectacular actuació del MEGOC, el modern espai de gospel cor, ja saben, amb naturals, la gran majoria d'ells d'Oliva, amb aquesta grandíssima actuació que acabem de sentir després de pràcticament, hauran sigut un parell d'hores, més o menys, quan ara són les 10 i 20 de la nit. Tanquem esta gala dels Premis Grup Ràdio Gandia. El nostre company, Daniel Ruiz, en aquests moments està ara també demanant a tots els premiats, als patrocinadors, al jurat, a les persones que avui han sigut protagonistes d'una forma o una altra a que pugen a l'escenari per a fer-los. També aquesta foto tradicional de família, la dotzena foto tradicional de família que fem en aquests Premis Grup Ràdio Gandia. No voldríem despedir-nos, no voldríem dir-los adeu a tots sense recordar els 12 autèntics protagonistes que hem tingut en la nit d'avui. 12 protagonistes representats en 12 premis, en 12 guardons. Recordem el Premi Grup Ràdio Gandia del 2022 d'investigació que ha anat directament a l'historiador Ferran García Oliver. El Premi Grup Ràdio Gandia als esports per al circuit de curses populars Sa Forba i Digna, l'ha replegat Vicent Esteve, el seu president. El Premi Grup Ràdio Gandia a la trajectòria que ha recaigut en el tinent general Francisco Braco Carbó. El Premi Grup Ràdio Gandia a la empresa per al Col·legi British School Gandia i l'ha replegat el seu director Frank Corby. El Premi Grup Ràdio Gandia a l'art per a Anna Esteve, l'olivència Anna Esteve. El Premi a la Música directament per al CIM, el Centre Internacional de Música Medieval, i amb la seva directora Mara Aranda. També el Premi Grup Ràdio Gandia a la Cultura, que anava per al Palau Ducal de Gandia,
i també per la seva directora, Balbina Cendra, el Premi Grup Radio Gandia de Cultura Popular per a la Federació i la Festa de Moros i Cristians d'Oliva i el seu president, Òscar Prieto. També el Premi Grup Radio Gandia al Medi Ambient, al CDR, la Safor i el seu president, Òscar Peñalver. El Premi Grup Radio Gandia Innovació al PESA, amb els directors, director general Javier Altur i Sergio Altur com a CEO de la versió de la xicoteta d'empresa també diu Palet. El Premi a la Solidaritat a les juntes locals de l'Associació Espanyola Front al Càncer de la Safor, que en són 18 en total, i al seu coordinador Sergio Sauquillo. I també el Premi Grup Radio Gandia Especial a l'equip de rescat d'accidents dels bombers de Gandia i al seu comandament Vicent Sala. Estos han sigut els 12 premis, els 12 guardons que s'han entregat avui en esta festa de reconèixer, del reconeixement a tots i cadascuna de les persones, associacions, empreses, estaments, agrupacions, entitats esportives que avui han passat per ací i que no són més que la mostra de que a la comarca de la Safor estan fent-se i molt bé les coses en totes aquestes parts de la nostra comarca i demostrant que any rere any són més les persones i les entitats que van rebent aquests premis, més d'un centenar en aquestes 12 edicions que portem dels Premis Grup Radio Gandia. Per a nosaltres ha sigut un autèntic plaer estar amb vostès, des de Telesafor, també a telesafor.com i també, evidentment, així, al Teatre Serrano. Una fortíssima abraçada, recordar-los que demà tornem a partir de les 7 i quart des del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per a viure en directe aquest partit entre l'Unispel Bàsquet Gandia i la Salut Archena. Ha sigut un autèntic plaer, gaudisquen d'este cap de setmana i ens vegem en el proper directe.